xerrada pretén rebatre els falsos arguments que fan servir els que no volen que res canviï, els falsos arguments que fan servir per demostrar el que és indemostrable, que Catalunya no té dèficit fiscal i totes aquestes coses. I llavors ara ho explicarem a partir d'aquesta documentació, que és un article que va fer en l'Avui fa 3 anys un senyor que es diu Emili Baldero, que és un economista professor de la Universitat Autònoma. Aquest senyor va fer un article que explicava aquests falsos arguments dels immobilistes. Resulta que la setmana passada, quan es van presentar els pressupostos, quan el govern espanyol va presentar en el Parlament espanyol els pressupostos d'aquest any, el ministre d'Hisenda, que es diu Montoro, va dir una solemne animalada que és una de les que es fa servir correntment en aquests casos. I va dir: no és veritat que Catalunya tingui cap dèficit fiscal, perquè resulta que els impostos els paguen les persones, no els territoris. I per tant, els contribuents catalans paguen el mateix que els contribuents d'Extremadura o de Castella. I això és veritat. O sigui, tothom paga impostos en funció del seu nivell de renda i per tant paga el mateix un català, si té una determinada renda, del que paga un madrilenyo o un gallego. I això és veritat, però això és una mitja veritat, i aquest senyor, sent ministre d'Hisenda, no tenia dret de dir-ho públicament. Això ho va dir contradient algú d'Esquerra Republicana, en aquest cas, que li havia dit que Catalunya tenia un dèficit fiscal inassumible, i ell va dir aquesta solemne bestiesa, que per altra part molta altra gent la diu, que és això, diu: vostès paguen els mateixos, persona per persona, paguen els mateixos que els altres. I és veritat, nosaltres paguem els mateixos diners que els altres. Però ell va deixar de dir l'altre tros de la veritat, que és que en el moment en què aquests diners han de tornar a cada una de les comunitats autònomes, a Catalunya no li tornen els que li haurien de tornar. Per tant, això és aquesta mitja veritat. Que és veritat que tothom paga segons la seva renda, però no és veritat que això vulgui dir que no tenim un greuge enorme amb l'estat espanyol, perquè realment és l'estat espanyol que no ens torna els diners que nosaltres hem pagat. Saps què es diuen a Madrid? Digui. Diuen que nosaltres som els pobres de Madrid. Som la comunitat, al meu criteri, que els pobres són ells que són els que cobren. Perquè el que paga és que és ric. Ja, exactament. Això ja pot sortir a la tele. A veure, sortirà. A veure, em permet, senyora, que continuï? Em permet que continuï? No, res. Bueno, aviam si... No s'ha agafat a cap cantó, però ara parlaré d'unes quantes coses que quan et trobes amb algú que te les explica et fa dubtar momentàniament. Per exemple, la primera és aquesta: qui paga impostos són les persones i no els territoris. I quan t'ho diuen i no saps de què va, diuen: no, doncs mira, és veritat, jo pago com el de Madrid i per tant ja està. I la trampa és el que ve al darrere. Això es resol mirant les balances fiscals i veient que el que pagues és una cosa i el que no reps és una cosa molt diferent. L'altra cosa que fan servir, l'altre argument que fan servir molt sovint és dir: a veure, Catalunya té un superàvit respecte a Espanya en quant a la balança comercial. La balança comercial vol dir que el que es fabrica a Catalunya i es ven a Espanya, respecte al que es fabrica a Espanya i es ven a Catalunya, fa que hi hagi un desequilibri. O sigui, venem més a Espanya del que Espanya ens ven a nosaltres. I aquesta quantitat de diners que venem més als catalans a Espanya que no
als espanyols a Catalunya és del voltant d'uns 20.000 milions d'euros. I resulta que aquests 20.000 milions d'euros és una quantitat semblant a l'espoliació que Catalunya rep cada any, que deixa de cobrar 20.000 milions d'euros. I per tant, quan et diuen, oh, però ja hi ha la balança fiscal, la balança comercial compensa la balança fiscal. I el primer cop que t'ho diuen dius, doncs potser sí, però llavors ho mires profundament i nosaltres al dèficit fiscal que tenim no en traiem res. En canvi, els espanyols, aquests 20.000 milions d'euros que ens han pagat, nosaltres els hi hem donat mercaderies per valor de 20.000 milions d'euros. I en canvi l'estat espanyol nosaltres no donem mercaderies en absolut per l'espoli fiscal que fan. Per tant, aquesta manera de dir-ho, dient, hi ha un superàvit comercial, doncs sí, és veritat, però aquest superàvit comercial vol dir que nosaltres hem lliurat gènere i hem rebut uns diners, igual que ells lliuren gènere i reben uns diners. La trampa és que el que rep, el que lliura un gènere, aquest gènere se'l queda qui l'ha comprat. I en canvi nosaltres amb l'espoli fiscal no hem comprat res. I el tercer punt, que encara és més confús i que fa que dubtis més, és quan et diuen que hi ha la solidaritat entre territoris. Què vol dir que hi ha la solidaritat entre territoris? Doncs vol dir que, tal com hem explicat avui repetidament, els territoris més rics, els que generen més riquesa, han de ser solidaris amb els que no en generen tanta. Això, diguem, també a primer moment es pot sorprendre. Però llavors li dius, a veure, parlem-ne d'això, parlem-ne. La solidaritat entre territoris, perquè sigui solidaritat, ha de complir amb tres premisses. Que hi hagi ordinalitat, tal com han explicat abans, o sigui, que el país que és solidari, després de ser solidari, continuï estant en la mateixa posició de riquesa, no tanta riquesa, de totes les comunitats autònomes. Un altre punt a tenir en compte és la transparència, o sigui, cal que qui és solidari sàpiga en quines condicions ho fa. I una tercera és la limitació quantitativa, que vol dir que s'ha de pactar quina solidaritat el país que és solidari està disposat a concedir en els que ho reben. Llavors, què passa amb això? Doncs que quan a ordinalitat, Catalunya, que estava en el lloc 3, tal com ha explicat en Daniel, passa en el lloc 11. Per tant, vol dir que aquest criteri de l'ordinalitat no es compleix. Per altra part, en quant a transparència, resulta que hi ha altres regions espanyoles que tenen superàvit fiscal, que tenen dèficit, que tenen superàvit fiscal, i en canvi també reben compensacions. I la limitació quantitativa és importantíssima perquè nosaltres tenim un dèficit fiscal que no graduem. Si nosaltres diguéssim, ja estem d'acord a tenir un dèficit fiscal d'un 3%, però nosaltres ni estem d'acord ni podem fer res perquè ens apliquin el dèficit fiscal que volen, que en aquest cas ja ho sabem que està entre el 8 i el 10% del nostre producte interior brut, que és moltíssim. Llavors, per fixar les regles del joc, per exemple, es pot comparar l'espoliació que ens està fent a Catalunya amb el Pla Marshall, per exemple. Si heu sentit parlar del Pla Marshall, el Pla Marshall és un pla econòmic que després de la Segona Guerra Mundial els americans van concedir a Europa. Aquest pla deia que els americans durant 4 anys donarien una quantitat definida de diners perquè a Catalunya es continués industrialitzant, perquè la guerra l'havia deixat molt malmesa. I llavors aquí estava molt clar. Eren els americans que dels seus diners els donaven amb solidaritat a Europa perquè Europa els recuperés dels problemes de la guerra.
Un altre cas molt clar és el de la reunificació alemanya, que la tenim més a prop i potser ens en recordem més. La reunificació alemanya es va produir a partir de l'any 1989, quan l'imperi soviètic va... que llavors els alemanys van dir nosaltres a la pròpia butxaca nostra posarem una quantitat de diners determinada durant uns anys determinats perquè l'Alemanya oriental es recuperi. També estava tot pactat, o sigui, eren tants anys, tants diners, etc., com el Pla Marshall. Si això ho comparem amb el que passa a Catalunya, veiem que no és ben bé així. Per què? Per un cantó, Catalunya no sap l'any que ve amb quin dèficit fiscal li produiran, no sabem, això no té un límit, o sigui, fa molts anys que estem pagant i no sabem que s'acabi d'aquí 2 anys, sinó que en principi, tal com està muntat pels espanyols, no s'acabarà mai. I per tant, això trenca també amb l'altre principi que deia que calia saber quan duraria, quants diners eren i amb què s'emplearien, que és molt important. O sigui, el Pla Marshall es va emplear a fer que... Hi ha uns altres diferents. El Pla Marshall es va emplear a fer que Europa s'industrialitzés. La reunificació alemanya, els diners es van emplear a que l'Alemanya oriental s'industrialitzés. En canvi, el que està fent Catalunya amb Espanya i, per altra part, el que ha fet la Comunitat Europea amb Espanya, que també hi ha abocat molts diners, exactament 140.000 milions d'euros, aquests 140.000 milions d'euros han pecat de no controlar amb què s'havien d'utilitzar. I, per tant, ni els diners que surten de Catalunya, que són el doble dels que dona la Comunitat Europea, ni els que dona la Comunitat Europea, cap d'aquests diners hem controlat amb què anaven. Llavors l'estat espanyol els fa desaparèixer fent ferrocarrils o fent autopistes allà on no es necessiten o senzillament amb corrupció, amb el que vulguis. Però aquestes coses, aquests diners que nosaltres hem pagat, que vol dir que hem deixat de rebre, aquests diners que hem deixat de rebre no s'han utilitzat per solidaritat, sinó senzillament per acabar de desfer la malmesa economia catalana. I això són els tres arguments que quan te'ls diuen et confonen, els tres arguments que quan te'ls diuen et confonen, que és que qui paga impostos són les persones i no els territoris, que és veritat però la segona part no la diuen, que el superàvit del comerç exterior de l'economia, perquè Catalunya ven més a Espanya que el que Espanya ven a Catalunya, fa que això compensi l'espoliació fiscal, que és una mentida com una catedral, i l'altra, la solidaritat. La solidaritat no té, la nostra solidaritat, pel que sembla, no té límits, no està controlada, està desbocada, i per tant cada cop paguem més i això és el que és absolutament insuportable. I això era el final d'aquesta presentació. Si tenen preguntes, endavant.